fletxa i màquina de cosir automàtica de llaunes metàl·liques, amb un bon rendiment de brides i segellat. La màquina està fabricada en acer inoxidable 304, amb un avançat sistema d'operació HMI. Control de servomotors d'ús màquina, fàcil d'operar i mantenir. Velocitat de brida i costura 30 llaunes per minut. El cos de cans no gira durant les brides i les costures, cosa que és massa segura. Poseu-vos en contacte amb nosaltres mitjançant info@gzfharvest.com.